Hola, molt bona tarda. Aquest dijous 12 de setembre els expliquem que el sindicat USTEC denuncia que la situació de l'Institut Júlia Minguell amb manca de docents i sobrecàrrega a les aules és generalitzada a molts centres de secundària de Badalona. Aquest dijous ha començat el curs als estudis postobligatoris marcat per la manca de 31.000 places a la formació professional. Més de 270.000 alumnes han començat les classes de batxillerat i formació professional a Catalunya amb la mateixa problemàtica que l'any passat. La manca de places a determinades branques s'ha tornat a repetir un any més. Segons els sindicats, l'educació privada s'ha vist beneficiada. El sindicat USTEC denuncia una manca de previsió per part del departament, també de recursos, ja que un nou curs, la manca de docents tornarà a afectar el dia a dia d'aquests estudis. Aquest alumnat ha fet una preinscripció amb la qual cosa la previsió estava allà, i per manca de previsió i sobretot per manca d'orientació a final de l'ESO, doncs ens trobem amb aquest problema. Hi ha gent que, bueno, que es matricula en diferents llocs i, bueno, primer comença amb les seves preferències, i si veuen que no troben places, doncs canvien un altre lloc o marxen a la privada, en aquest cas, que és una dels principals problemes que ens trobem. A Badalona la manca de recursos l'ha fet palès l'Institut Júlia Minguell quan fa uns dies anunciava que no començaria el curs amb normalitat per manca de docents i ràtios excessives a batxillerat. Des del sindicat afirmen que la situació d'aquest centre de Sant Antoni de Llefià és generalitzada a tot Catalunya i que a Badalona, a més, se suma la manca de manteniment dels centres públics. És bastant generalitzada aquesta situació tant a Badalona com a la resta de Catalunya, que a més aquí a Badalona s'agreuja amb tota la problemàtica de les instal·lacions, que degut a que no s'ha fet un manteniment d'aquestes instal·lacions, ara estan en condicions nefastes que perjudiquen molt la vida als centres. El sindicat espera que el canvi de govern a la Generalitat vagi acompanyat d'inversions en educació, sobretot en la formació professional, assegurant que amb més recursos podrien reduir el nombre d'alumnes que cursen cicles que abandonen els seus estudis, que en l'actualitat és del 25%. La criminalitat puja a Badalona un 11,3% en el primer semestre de l'any en comparació amb el mateix període de l'any passat, segons les darreres dades publicades pel Ministeri de l'Interior. L'increment és de 6,8 punts per sobre de la mitjana catalana i s'explica sobretot per la pujada dels ciberdelictes i el tràfic de drogues, els dos tipus de delictes que més augmenten a la ciutat respecte al 2023. Els primers sis mesos del 2024 tanquen amb un augment de la criminalitat a Badalona respecte a les xifres totals de la província de Barcelona, on els delictes pugen un 3,9% i les de Catalunya amb un augment de 4,5 punts. Al conjunt de l'Estat, la criminalitat s'incrementa en un 3%. Els percentatges de Badalona superen també els altres municipis amb densitat de població similar. A Terrassa, per exemple, la criminalitat creix un 8,6% i, per tant, se situa també per sobre de la mitjana catalana. En el cas de l'Hospitalet de Llobregat, els fets delictius denunciats han crescut un 3,8%, seguint la mitjana de la província i de l'Estat. Pel que fa a les dades a Badalona, destaca l'increment del 46,9% en els delictes de tràfic de drogues. Les agressions sexuals es mantenen igual, amb 17 casos, però s'ha reduït un 36,8% la resta de delictes contra la llibertat sexual. Tornen a créixer un cop més els ciberdelictes, en aquest cas en un 15,8%. Els robatoris en força a domicilis i en establiments són altres dels punts on torna a augmentar la criminalitat a Badalona, amb un 13,4% i un 10,3% respectivament. D'altra banda, igual que el trimestre passat, els furts i la sustracció de vehicles disminueixen lleugerament a la ciutat. Al municipi veí de Santa Coloma de Gramenet, la criminalitat es manté amb les mateixes xifres comparada amb el mateix període de l'any passat. Destaca, però, que han crescut substancialment els assassinats en grau de temptativa, els ciberdelictes i les violacions, mentre que redueixen significativament la resta de delictes contra la llibertat sexual i el tràfic de drogues. Pel que fa a Sant Adrià de Besòs, les infraccions penals creixen un 8%. Com a dades més destacables, han baixat fins a 50 punts els robatoris amb força a domicili i establiments, però s'han duplicat els delictes contra la llibertat sexual i els ciberdelictes. I davant aquest increment dels delictes a Badalona, el grup municipal del PSC demana la convocatòria urgent de la Junta de Seguretat Local. El seu president, Fernando Carrera, afirma que Badalona té un problema de seguretat i confia en la consellera d'Interior, la colomenca Núria Parlon, de qui diu ha fet una molt bona feina en aquesta matèria a Santa Coloma de Gramenet.
perquè han sigut incapaços en aquest any i mig de fer un pla de seguretat com cal per la ciutat. Per tant, creiem que amb les dades que tenim i amb la ineficàcia que tenen les mesures que puguin haver pres, perquè tampoc sabem exactament quines mesures prenen, perquè tampoc ho expliquen, sembla que no en prenguin ninguna, doncs davant tot això creiem que és necessari una junta local de seguretat on els diferents cossos de seguretat puguin analitzar les dades i siguin capaços de donar respostes de debò a la situació que vivim. Tenim com a consellera a la Núria Parlon i això per nosaltres és una garantia de bona feina. I ahir, 11 de setembre, una quarantena d'entitats locals, la corporació municipal i els partits polítics van oferir flors al monòlit commemoratiu a la plaça de la Plana amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya. Com és tradició, l'acte local de la Diada ha estat inaugurat pel Ball de l'Àliga a ritme de l'Orquestra Simfònica de Badalona i tot seguit els micacos han aixecat un pilar. Després ha estat el torn de l'ofrena floral dels representants dels badalonins a l'Ajuntament, encapçalats per l'alcalde Xavier García Albiol. Que cada un ha de celebrar la Diada en funció dels seus sentiments. Aquells que no som independentistes, doncs celebrem la Diada amb el sentiment de ser català i també de ser espanyol, i aquells que són independentistes, doncs que ho celebrin d'acord també doncs amb el seu sentiment de pertenència a Catalunya com un país, com una nació, no? Per tant, respecte. Els grups d'Esquerra Republicana i de Guanyem Badalona han destacat que la Diada és una jornada més reivindicativa que festiva i han apel·lat al moviment independentista a recuperar la presència als carrers. Demanem a tota la societat catalana que participi sempre de tots els actes reivindicatius d'aquesta Diada, perquè no és un dia de festa, sinó que és un dia de commemoració de les pèrdues del poble català. Una jornada reivindicativa de mobilització en la que hem de combatre el desànim i sortir a mobilitzar-nos per reclamar aquest dret a decidir i que ser independentista no és cap delicte. Per la seva banda, el Partit dels Socialistes ha remarcat que aquesta Diada marca l'inici d'una nova etapa liderada pel president de la Generalitat, Salvador Illa. Una Diada d'inici, no? D'inici d'una nova etapa, una nova etapa que es va explicar en campanya electoral, que ara comença a ser una realitat, i sent conscients que hi ha molta feina per fer, estem molt esperançats i per tant per nosaltres és una Diada especial, no? La primera de la legislatura del Salvador i entenem que la primera de molts canvis que han de venir. Pels comuns, durant la Diada és important reivindicar una Catalunya plural i democràtica. La seva presidenta municipal, Aida Llaurador, ha fet menció també a l'aniversari de l'assassinat del president de Xile, Salvador Allende. En aquesta Diada volem reivindicar doncs, que Catalunya és una societat, és un país divers, és un país on tothom està acollit, està ben acollit, és un país d'acollida. El matí de celebracions a la plaça de la Plana de Badalona ha continuat amb la Diada Castellera, amb la participació de la colla Micaco de la ciutat, els castellers de Molins de Rei i la colla castellera de l'Esquerra de l'Eixample. Amb motiu de la Diada, també s'ha omplert de festa i reivindicació la plaça de l'alcalde Xifré dimarts a la tarda, amb la trobada organitzada per la Comissió 11 de setembre. I Badalona participa per primera vegada en el Cannes Yachting Festival 2024, el saló nàutic a l'aire lliure més gran d'Europa. Ho fa amb un estand propi per promocionar la ciutat i el seu port. Fins allà s'ha desplaçat la nostra companya Judit Larios. Judit, bona tarda. Bona tarda. Badalona s'ha desplaçat fins a Cannes per presentar-se com una destinació de turisme nàutic. En edicions anteriors del festival, la ciutat hi havia tingut presència dins de l'estand de l'Associació Catalana de Ports Esportius i Turístics. Ara ha decidit participar-hi amb un estand propi per donar a conèixer el port de Badalona i el canal del Gorg. De fet, és l'única ciutat de l'estat espanyol que compta amb un estand propi dins d'aquest saló nàutic. Fins aquí s'hi ha desplaçat aquest matí l'alcalde Xavier García Albiol, que ha assenyalat que l'objectiu va més enllà de vendre amarradors als propietaris de vaixells, sinó que també es pretén atraure empreses del sector industrial perquè s'instal·lin al port de Badalona. De moment, el balanç de persones interessades que s'han apropat fins l'estand és molt positiu i s'ha assenyalat que la majoria provenen de França i d'Itàlia. S'està convertint en un espai on hi ha bastants industrials del sector de la nàutica, no? Mecànics, gent que arregla els cascos dels vaixells, on es munten vaixells, i això és importantíssim, no? Tot aquest moviment al costat del port, al costat del que és l'activitat pròpia de port, perquè dona llocs de feina i perquè converteix el port de Badalona com en un lloc de referència del sector.
Durant el festival també s'aprofitarà per establir relacions amb altres ports, per compartir experiències. Amb tot, el que vol Badalona és ser un referent dins de l'anomenada economia blava, que inclou totes les activitats econòmiques del sector nàutic. El festival va arrencar dimarts i se celebrarà fins aquest diumenge. Gràcies, Judit, per tota aquesta informació des de Canes. Nosaltres seguim amb més notícies destacades. I els castellers de Badalona participaran en el 24è concurs de castells que se celebrarà a Torredembarra i a Tarragona. Els de camisa Mikako seran presents en la primera de les jornades, el dia 29 de setembre, i seran els setens en actuar. I és que el concurs de castells es farà al llarg de 3 dies. A banda del dia 29, també hi haurà certamen casteller els dies 5 i 6 d'octubre, en aquest cas a Tarragona. Els castellers de Badalona faran la seva actuació a Torredembarra a partir de les 10 del matí, juntament amb 11 colles castelleres més. Aquest any, en cas de previsió de pluja, les actuacions no es realitzaran a la plaça del Castell, sinó que es faran al pavelló de Sant Jordi. I la penya va punxar ahir el seu debut a la seva estrena a la Lliga Catalana contra el Baxi Manresa, contra qui va perdre per 71 a 59 i té complicat ara el seu passi a la final d'aquest diumenge. Si els manresans superen avui a l'Iopos Lleida, els verd i negres ja no tindran opcions. El partit d'ahir contra el Manresa va tenir dues cares molt diferenciades, amb una penya que va dominar amb un màxim avantatge de 8 punts, però que després, un parcial de 13-0 del conjunt de Diego Campo, ho va canviar absolutament tot. Els de Dani Miret van perdre el control del maig i van acabar perdent. El millor del partit va ser el base Dodson i també va destacar Jani Crac, que va acabar amb 12 punts. La nota positiva va ser que Pep Busquets, que havia quedat fora de la convocatòria en els tres primers partits i no havia jugat en el quart, va tenir minuts i va jugar bé. El màxim anotador de la penya va ser Dodson amb 17 punts. Ofensivament ens hem col·lapsat, no hem trobat el ritme que porteníem amb la dinàmica que hem acabat el segon quart, no l'hem trobat i crec que ara crec que les pèrdues ens han condemnat una mica el tercer quart, ens hem deixat posar el partit i costa això. És una preparació també, està clar que nosaltres veníem amb la missió de competir la Lliga Catalana, encara tenim opció. Encara podeu, eh? Sí, ho sabem, per això. Però bueno, volíem donar un primer partit millor. El pròxim partit del Joventut serà demà a 6:45 de la tarda contra el Llopos Lleida i posteriorment marxarà a fer la petita gira per la Xina. I la penya continua la preparació de la Lliga Femenina Endesa amb una nova setmana d'entrenaments i amb dos partits amistosos a l'horitzó. Després de vèncer l'Azul Marino mallorquí, l'equip de Jordi Vizcaíno prepara ara un mini viatge pel País Basc amb partits contra l'Araski i l'Euskotren. Del partit a la pista, l'Azul Marino, un rival de Challenge però amb un potencial de Lliga Femenina, hi ha hagut brots verds en forma de sensacions i primers automatismes. El bloc nacional de la temporada passada està amb molta confiança pel nou repte. Pel que fa a la nova base, Elis Ramet va anotar 10 punts amb pinzellades del que és capaç de fer. Ramet ha tingut un estiu llarg però emocionant amb la disputa dels Jocs Olímpics en Bèlgica. La directora de joc ha estat sota la tutela d'una base del talent de Julie Van Loo, jugadora de les Místics a la WNBA. Ara, Ramet arriba a Badalona amb ganes de plasmar l'experiència obtinguda en les grans ocasions amb jugadores joves com poden ser Deva Bermejo o Inés Santibáñez. Maybe a little more experience than the other girls, but I just try to help the team, to help the players. I need to get better myself too, so I'm not like the veteran player, but I try to give my experience. Every athlete dreams of being there. Once we were there, it was also very close to Belgium, so like the gym was full of Belgian people, so it was really cool. Pel que fa al joc interior, Geldof i Koulibaly comencen a donar mostres del que pot donar de si la pintura, sobretot per la presència que ha de donar la pivot de Mali. 192 centímetres de força, però també talent, com ho demostren els 18 punts el dissabte. També està a un gran nivell i ajudarà l'altre interior, també de Mali, Halima Dembélé, que tampoc ha tingut descans aquest estiu. Més difícil està sent, de moment, l'adaptació de Wells a Badalona. Que sembla que tinguem dos ritmes dins del mateix equip, però jo crec que dia a dia anem una miqueta, no?, com enganxant les coses. Està clar que pel tipus de jugadora que tenim hem de donar-li intensitat tant a darrere com a davant
i també tenint en compte que tenim jugadores grans que segurament doncs, ens donin moltes possibilitats a la part interior. Jo crec que és una miqueta això, no? Trobar aquest equilibri entre les dues parcel·les. La penya jugarà demà, divendres, a la pista a l'Araski. 48 hores després, les verdinegres visitaran Sant Sebastià per tancar la gira al País Basc contra l'IDK Euskotren. I amb la penya femenina acabem avui. Com sempre, ja saben que poden seguir informats a través dels butlletins horaris de Radio Ciutat i a tots els nostres perfils a les xarxes socials. Gràcies un dia més per la seva atenció. Que vagi molt bé. Bona tarda.